Dissabte 6 d'abril es va inaugurar de forma oficial les instal·lacions del Club Pàdel Vilablareig. La jornada va començar a 8:45 amb classes particulars amb els millors jugadors del món per després passar els partits amb els sponsors. Però, sens dubte, el moment més esperat va ser el partit d'exhibició on hi van participar els tres jugadors millors del món i el millor de Girona. D'aquesta manera, l'acte es va centrar en aquesta exhibició professional entre Miguel Lamperti i Fernando Poggi contra Joan Mieres i Gonzalo Suárez. Un partit que va deixar punts espectaculars com aquest. O com aquest altre. L'equipament disposa de quatre pistes de pàdel, una panoràmica, una de tennis i un camp de futbol i està situat a l'avinguda Lluís Companys, número 75, de Vilablareig. Sí, no, perquè dic que ja hi haurà...